Vinga, gràcies. Ei, què tal? Acabo de rebre aquest paquet que estava esperant des de fa una setmana. Aprofitaré per fer amb vosaltres un unboxing que diuen els yanquis, que en català vol dir obrir una caixa i veure què és el que hi ha dins, i us esperaré. Mentrestant us subscriu al botonet d'aquí baix i doneu-li la campaneta per rebre els avisos de propers vídeos. Doncs som-hi, primer pas, obrir la caixa. Bé, disculpeu, ja està, no ha sigut res greu. Crec que podré continuar sense desmaiar-me, encara que tinc suor fred. La caixa ja està oberta, això és el que volia ensenyar. Una farmaciola, vosaltres coneixereu com a botiquín o caixa de primers auxilis. En català en diem farmaciola. Es pot dir que és una farmàcia petita. Deixeu-me desprecintar-la i ara començarem a omplir-lo amb productes relacionats amb els primers auxilis. Bé, començaré per l'alcohol. Jo acabo de posar-me alcohol a la ferida per desinfectar-la. La ferida és l'herida i un tall és un corte. Tallar-se és cortar-se. I aquí prefereixo l'alcohol o aigua oxigenada, Jo soc més d'alcohol. Me l'he aplicat amb una mica de cotó o cotó fluix, que és l'algodón. Un cop desinfectada la ferida, he agafat unes gasses amb una mica de el iodo, per posar fre a l'hemorràgia i als gèrmens. M'he fet aquest embenat, el vendaje, amb una venda, una vena. No confondre les venes amb V alta amb les venes amb V baixa. Important. I he tancat l'embenat amb una mica d'esparadrap, esparadrapo. I quan la ferida millori em posaré una tirita, una curita, o com diem en català, una tireta. Què més podem tenir a la farmaciola? Per exemple, unes tisores, unes tijeres, que va bé per tallar embenats, tiretes, etc. Unes gotes pels ulls, gotes per als ojos, coliri, colirio. També imprescindible, termòmetre. En aquest cas és un de mercuri. Per si us fa mal al cap, tenéis dolor de cabeza, mal de cap, podeu prendre la fiebre, imprescindible a totes les cases. També pastilles, tenim pastilles de tres tipus, analgèsics, antiinflamatoris, antibiòtics. També tinc pomada, en aquest cas és antiinflamatòria. Per si us torceu el turmell, per exemple, també antiinflamatori, o una turmellera, una tobillera. Pels més pros teniu una injecció. Aquesta és l'agulla, i la xeringa, la jeringuilla o jeringa. També va bé tenir uns guants de làtex, guantes de látex y, com no, una mica de gel hidroalcohòlic. Un poco de gel, que me encanta com huele. Segur que em deixo coses per posar-hi. Si vosaltres hi teniu alguna cosa més que se m'escapa, poseu aquí sota els comentaris i així tindré una farmaciola més completa. Si us ha agradat o servit el vídeo, ja sabeu, ditet amunt i ens veiem aviat!